Benvinguts a Catamots, el joc de paraules creuades en català. Com registrar-se? A la pàgina d'inici, cliqueu a Registra-t'hi. Ens durà a la plana principal. A l'espai anomenat Identificador, poseu el vostre nick. És el nom per al qual voleu que us coneguin a Catamots. Trieu una contrasenya. Atenció a aquest punt. Recordeu la vostra contrasenya o guardeu-la en un lloc segur. Des de Catamots no podem restablir contrasenyes oblidades. Confirmeu la vostra contrasenya. A la casella nom, escriviu el vostre nom o el vostre nick. Escriviu a la casella corresponent la vostra adreça de correu electrònic. Per finalitzar l'enregistrament, cliqueu a Registra't. Ja podem començar a jugar.